Hola, em dic Enric i en els següents vídeos els ensenyaré a fer el cub de Rubik. En el primer vídeo els mostraré com fer la primera cara i el primer pis. En el segon vídeo els mostraré com fer el segon pis. I el tercer vídeo els mostraré com fer la cara final. Suposo que no caldrà un quart vídeo, si no ja els ho diria. Bé, primer tot el que hem de fer és desordenar-lo una mica per començar a fer la primera cara. Bé, està força desordenat. El primer que hem de fer és agafar un color de referència. Jo sempre he solut agafar el blanc perquè és el que té la pestanya d'aquesta al mig, però poden agafar qualsevol altre. I el que han de crear és una creu blanca, així que aquest i aquest siguin blancs i que aquest i aquest siguin blancs, de manera que quedarà la creu posada així blanca. Proseguim a buscar les peces que hi aniran. Aquesta seria una. Girem dos cops i ja la tenim aquí dalt. Anem a buscar una altra. Aquí en tenim una. La pugem. Tenim dues peces de la creu. Aquí en tenim una altra. La baixem cap a aquest costat i la pugem cap a aquest costat. Ja tindríem tres peces de la creu. Aquí n'hi ha una altra i el pugem. Bé, ara encara que ens hagi quedat aquesta cantonada ben posada, de moment l'obviarem, perquè el blanc sí que està bé, però el blau i el taronja no estan bé. A veure, m'ha donat la casualitat ara de que aquest està bé, aquest coincideix amb el del mig, ara hem de coincidir amb el del mig, aquest està bé, però aquest no està bé. Taronja, verd, blanc, blanc. Hauria de ser taronja, taronja, blanc i blanc. I aquí hauria de ser verd, verd, blanc i blanc. Bé, per canviar aquesta per aquesta és molt senzill el mètode. Simplement agafem aquesta i li donem dues voltes. De manera que ara el tenim a sota. Aquí sota ens ha quedat la peça taronja. I la portem allà on la volem col·locar. La volem col·locar aquí. La taronja està aquí i ha d'anar aquí. I donem dues voltes. Ara la taronja ha quedat ben posada. Blanc, blanc. Taronja, taronja. I aquí ens ha quedat el verd. Doncs girem. I ara ens ha quedat blanc, verd, verd. I ara ja podem donar les dues voltes. I ens ha quedat la creu. I aquí ens ha quedat taronja, taronja, blanc, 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 vermell, vermell. I per aquesta banda ens ha quedat verd, verd, blanc, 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 blau i blau. Bé, el següent pas és ficar les cantonades aquestes per tal de tenir tota la primera cara ben posada. Bé, primer mirem si n'hi ha alguna en el pis de sota, com per exemple aquesta, blanca. I ara hem de mirar ben bé la cantonada, quins colors hi ha. Hi ha blanc, vermell i verd. Doncs ara hem de buscar, aquí tenim el verd i el vermell, portem aquí la cantonada, i ara posem des d'aquí, agafem, baixem aquesta, de manera que el nostre peça ens quedi aquí darrere, girem la de baix a la dreta, i tornem a pujar. De manera que aquesta cantonada se'ns col·loca bé. Busquem més peces. Bé, veiem que ara a la tercera fila no en tenim cap. N'hi ha una sota, una ben posada, mig ben posada, i l'altra també, mig ben posada. No hi està bé del tot. Com ho fem per treure aquesta peça d'aquí i posar-la a baix? Molt senzill. Baixem. Donem un quart de volta. Pugem.
i teníem ja aquesta peça aquí posada i la creu i la que teníem abans que se'ns manté. Bé, ara hem de buscar blau-vermell. Busquem i veiem que ha d'anar aquí. Bé, i ara poden fer el mateix que abans. O tiren en avall i pugen, com hem fet abans, o els ensenyaré un altre mètode, que és guardar la peça aquesta, ara la tinc aquí, baixo d'aquest, que és allà on ha d'anar, torno a posar la peça, pujo, i ara ja tinc una i dos ben posades. Bé, busquem si ens ha quedat algun blanc. Sí, ens ha quedat un blanc. Blau i taronja. Hem de buscar, aquí hi ha el taronja, aquí hi ha el blau. I ara la pugem. Com fem? Baixem aquest. De manera que ara ens queda aquí. El col·loquem a sota d'aquesta i pugem. I ara ja tenim, aquesta està bé, aquesta està bé i aquesta està bé. Ja només ens falta aquesta. Doncs fem el mateix procediment d'abans. Tenim la cara blanca de sobre, baixem, aquesta li donem un quart de volta, de manera que continuï quedant sempre en la peça que hem girat. Si fos a l'altra banda l'hauríem de girar cap a l'altra banda i tornem a pujar. Guardem, baixem, tornem i pugem. I ja tenim la primera cara feta i el primer vis fet. En el següent vídeo els ensenyaré com col·locar aquestes peces aquestes cantonades de la segona fila, que ara estan mal posades. Fins ara ha estat més o menys per lògica, anar posant. En el següent vídeo començarem ja amb combinacions de moviments que s'hauran d'aprendre a memòria. Apa, fins al següent vídeo.